i ens acabem de desviar de la pista principal, entrem en un camí que està prou més trencat i de seguida, així a la dreta, comença ja la senda. Una senda al principi que és prou divertida, no massa tècnica, però que conforme va avançant i s'acostem cada vegada més cap a la zona del Pou Clar, cada vegada es fa més difícil i més tècnica. En esta primera part es roda molt ràpid i la veritat que no hi ha ninguna dificultat, encara que sí que és cert que hi ha una miqueta de pedra solta i sobretot que estem pujant. Molt suaument, però estem pujant. Des d'ací podem veure unes bones vistes també del terme d'Ontinyent i de la vall d'Albaida. Primer quilòmetre ja i de moment molta tranquil·litat, zona molt ciclable, amb lleugera pujada i sense novetat en el front. I la processionària, que està fent molt de mal, està pràcticament deixant sense fulla a bona part dels pins de la zona.
I entrem ara en un tram que és molt ombrienc. Com es pot veure, hi ha moltíssima humitat i també la senda està molt bé. I per així, en altres vegades que hem passat, hi ha molts rastres de jabalís que segur que circularan per esta zona. Acabem de passar el segon barranc i va ser tota la ruta pràcticament així, anar fent barrancs, anar passant entre barrancs i pujada, baixada, pujada, baixada. Ara entrem en una zona de pujada prou exigent que arriba fins i tot a trams del 10%. I entrem en una zona ara prou més tècnica per la pedra solta que hi ha i també per la pendent que exigís un esforç i un control de la bici molt major.
i 2 quilòmetres ja i acabem esta primera zona de pujada que ha sigut, la veritat, prou exigent. Zona de descens ara. I zona ràpida ara, estem baixant amb una bona pendent i la veritat que la senda permet anar prou ràpid perquè està dins del que cap prou bé i la bicicleta corre prou. Ara en el barranc que dona a la font de Ballester. Si seguirem recte iríem a una pista forestal que porta a la casa de Ponce, però nosaltres ens desviarem a l'esquerra, que és la senda baixa, fent un interessant porter de meses i anem a provar ara com anem de tècnica perquè hi ha unes curves de nu interessants i així hi haurà que baixar la tija telescòpica per a intentar fer-les el millor possible. Així està la font de Ballester i el desvío.
gaudint de la baixada rapideta també, la senda està prou bé i és una baixada que és disfrutadoreta. Seguim. Estem ja arribant al final d'este tram en el que empalmem amb la senda dels enginyers que va, en este cas, per baix, per la meitat de la serra. Així està l'empalme. I quilòmetre 5 ja, 5 quilòmetres portem de senda i ara este tram, una senda una miqueta molt més botosa, més seca, amb menys transombria i que poquet a poquet seguís pujant cap amunt.
per a on estarem d'ací poc més d'un minut, perquè ara estan de baixada i en no res estarem allà davant. I ara cap amunt, un altre barranc i toca pujar, altra vegada pujada exigent. Quilòmetre 6, un tram de descans ara, més planet, més fàcil i ja estem acostant-se a la zona que va per dalt de les urbanitzacions que hi ha per l'ombria.
I estem a punt d'acabar el tram de senda pròpiament dita, allà dalt, en el barranc que es veu al fons. Doncs ahí s'acaba la senda com a tal i es transforma en una antiga pista forestal. Comença el que era una pista que, com es pot veure, és prou més ampla que la senda. El que passa és que s'ha quedat convertida en una senda per desús, perquè pràcticament de no passar vehicles, doncs la vegetació se l'ha menjat. I esta pista la van construir en els anys 80. Recordo que quan era xicotet de sentir les explosions per a obrir el camí i veure com les màquines estaven treballant en la serra. El que passa és que, com ja vos he comentat, doncs el desús ha fet que es quedi convertida pràcticament en una senda ampla. I bé, en aquest tram estem ja damunt, rodant damunt de la urbanització de la Casa dels Flares i la Casa Garcia de l'Ombria. En pocs quilòmetres arribem ja a una zona d'encreuament de pistes i nosaltres continuarem per senda.
Allà al fons veieu l'Albert de Riello, per el qual passarem d'ací un moment. També cal destacar que esta zona en la que estem passant ara, per desgràcia, ha patit ja prou incendis forestals en l'any 80, en l'any 94 i l'últim va ser el 2010. Encara queda algun arbre supervivent, però en general la veritat és que esta zona, després de l'incendi del 94, quedaven encara algunes zones de pinar que malauradament el 2010 es van cremar completament. Una llàstima perquè el paisatge era molt més agradable del que és ara. Bueno, l'Albergue del Riello, 11 quilòmetres i mig portem ja, i ara nosaltres anem a seguir per la mateixa pista, donant-li continuïtat, i en no res esta pista ens transformarà en altra vegada en la senda. Portem en estos moments 10 quilòmetres i mig.
acabar el trosset de pista i tornem a entrar per la senda, que en este cas sí que per a mi és la zona més exigent i més tècnica de tot el recorregut. Nou barranc, ja hem fet la primera zona de descens tècnica i ara la pujada, que és tècnica i molt dura. Zona ara super tècnica, amb molta pedra solta i amb prou pendent, per lo que i molt exigent físicament.
Acabem ara, per a mi, la que és la zona de moment més dura i més tècnica de recorregut. Molta pendent, molta pedra solta i la veritat que super exigent físicament. Hem hagut de fer peu a terra un parell de vegades perquè era molt complicat mantenir l'equilibri. Toca descansar ara en la baixada. Barranc de l'Àguila. Ara sí, paisatge molt xulo, molt espectacular. I senda tècnica. Ojo, cuidado. I tramo ara de descans, molt suau, lleugera baixada, la senda en molt millor estat i la bicicleta corrent molt. Així dona gust. I peu a terra, així, per a la pujada. Vinga, amunt. Bon escaló. Si no estic equivocat, ja ens queda este últim tram de pujada. I espero no estar equivocat perquè ja físicament em trobo cansat. Host.
ara sí, arribant ja a coronar este últim tram de pujada. Ahí tenim els indicadors i ja ens dirigim en l'últim tram, tot pràcticament ja de baixada, fins al barranc dels Tarongers. Baixada molta pendent, este tram de pujada és brutal, també super exigent físicament, i de baixada ràpid, un tram molt ràpid i prou divertit. Molta pendent en este tram, no us podeu veure el vídeo bé, però hi ha moltíssima pendent. I bueno, ahí estem, això ja és el pau dels barrancs dels Tarongers i ja estem pràcticament en els últims metres d'esta senda. Prou divertit amb les escales i els bots estos i bueno, doncs ja estaria.